I comença així el cachondeo, comença a riure i a poc va entrar el missatge i no sé, jo repetiré, m'ha encantat. És com incòmode, no?, estar malament i bueno, l'evidencia, però des de l'humor. Jo m'he rigut moltíssim, o sigui, és una tragicomèdia, d'alguna manera. Trobo que han fet molt bé aquesta sàtira, aquesta mirada crítica cap a un sistema capitalista que no té ni cap ni peus, que tots el seguim mantenint i que els parcs d'atraccions justament el representen de cap a peus, una felicitat forçada, grotesca fins i tot, no? Ho veiem a l'espectacle amb aquesta cosa com d'Instagram, tot rosa, tot xutxe, tot feliç, amb el Felipe Cabezas vestit d'oso panda, que no s'ha... Bueno, clar, genera una imatge grotesca que ho és estèticament, però ho és també jeràrquicament i ho és com a sistema capitalista en el que estem vivint. Una obra que te hace reflexionar sobre el trabajo, sobre todas las cuestiones que tengan que ver con tu lugar de trabajo y cómo te vinculas con el trabajo en general. Es muy intensa, mucha risa, però també mucha conmoción. I trobo això, que fan una molt bona feina de sàtira, de crítica del sistema capitalista, divertida i punyent, i molt bé, m'ha agradat molt. Tenéis que venir a ver Dopalan porque ellos dos están increíbles, hacen un trabajazo y el texto es muy chulo. Tiene este punto de las comedias ácidas que sales y no sabes si reír o llorar, pero hay que venir a ver Dopalan porque al final nadie se sabe quién está por encima del otro y habla de este mundo de la felicidad, que fuera de la Fénix también existe esta presión, hay un Dopalan fuera.